El tarannà és l'habitacle on s'amaguen les perversions. Els esforços de l'ésser humà per impedir que aflorin i que romanguin ocultes provoquen cada dia milions de maldecaps, angoixes, taquicàrdies i neguits a tot el món. Ara ha arribat el moment de fer-les sortir del seu amagatall amb l'objectiu d'alliberar-nos i també per constatar una evidència dolorosa. Tots ens assemblem més del que voldríem. Benvinguts a la Ronda Perversa, amb David Balaguer. Com anem, perversos i perverses? M'agradaria explicar-vos una cosa. Mireu, l'altre dia era el 55 anant cap a l'oficina amb les idees molt clares. Quan el senyor Landrini em demani que ordeni els 300 albarans per ordre alfabètic, li penso dir: és vostè un papagai malgirbat. Li inseriré els albarans pel recte com si fos un fax sense ranura de sortida. També li diré, mireu què li diré: nas d'albergínia picotejat per rosegadors nocturns, alopècic de camuflatge, japerut escardalenc, la seva cavitat vocal desprèn la ferum d'una claveguera anunciant fortes tempestes. Tot això penso dir-li i em quedaré tan ample. Quan arribo a l'oficina, el senyor Landrini ja m'espera amb el feix d'albarans i m'encarrega que els ordeni alfabèticament. Me'l quedo mirant i li dic: el que vostè mani, senyor Landrini, el que vostè ordeni, senyor Landrini, sóc el seu servent fidel. Que comenci la perversió. Capítol 6è. Dir. Benvinguts, passeu a la Ronda Perversa, aquest antre il·luminat amb bombetes d'escassa potència i amb ferum de resclosit. En aquesta 6a entrega ens visita una barreja sui generis. Us miro i em costa de creure que sigueu aquí. Sincerament us ho dic, no podeu parlar encara. No sabeu com us ho agraeixo perquè aquí fruïm amb les combinacions curioses i això d'avui és un cocteleo de frit Ravitch i tinc bastant clar com es repartiran els papers i quin fruit sec serà cadascú. Això sí, són persones apassionades, sobretot a les seves feines, un tret indispensable per participar a la Ronda Perversa. Si no ets apassionat, aquí no hi entres. Recordeu que això, però, és una competició i només un o una podrà ingressar a l'Olimp dels Perversos, aquest lloc selecte on ja hi tenim la Mireia Giró, la Lorena Vázquez, el Fel Feixedes, l'Enric Cambrai amb la Cèlia Espanya i la incombustible Meritxell Falgueres. El Josep Moragas, el zelador d'aquest local, ens presenta els candidats d'aquesta 6a jornada. Endavant, Josep. Avui hauran de respondre a les preguntes relacionades amb el verb dir, que també és nom de gimnàs, per cert, Ada Parellada, Jordi Grau i Paula Vives. Comencem amb Ada Parellada, que és la segona cuinera que passa per la Ronda Perversa, una de les millors cuineres que ha parit al nostre país, i també una gran dada és que és la petita de 8 germans, cosa que ha d'endurir una miqueta. També he llegit que amb 25 anys va obrir el seu primer restaurant i sabem de bona font que al món dels fogons amaguen històries inquietants i fogoses que volem conèixer. Que la perversió estigui amb tu i benvinguda. Encantada d'estar amb vosaltres. Ja veureu, he encès les brases. Sí? Vens preparada i motivada? I he esmolat els ganivets. Així ens agrada. Vols entrar a l'Olimp dels Perversos, Tinc el curro a punt. Vols entrar a l'Olimp dels Perversos, ho sé. I És que tant. hi ha hagut algun candidat que no ha volgut entrar a l'Olimp dels Perversos. Això passa. Vull entrar a l'Olimp dels Perversos per fugir-ne immediatament. Avui també posarem a prova la perversió de Jordi Grau, nascut a Barcelona però amb el cor a l'entranyable població de Guissona, que és alhora el cor del nostre estimat i tan necessari Bonària. Per exemple, és un dels periodistes esportius més icònics del nostre país i si el busqueu per Google, el primer que us surt és un moment superagradable i superconfortable en una entrevista amb Luis Enrique que gairebé acaba amb una baralla física. Veurem quanta perversió amaguen les seves entranyes. Benvingut. Què tal, com esteu? Gràcies, Jordi, Gràcies per venir, per per ser convidar-me. aquí, perquè tu ja t'has sotmès a la Ronda Perversa que fèiem a l'11, però això ja veuràs que està més elaborat i que són més les preguntes a les quals t'has de sotmetre. Intueixo que allò era un joc de nens comparat amb el que ens espera aquí. Intueixes molt bé, intueixes molt bé. A més, amb rivals inèdits per tu. Sí. Que això també Clar, està ja molt bé. sabia més o menys el peu que calçava Clar. tothom i aquí jugo amb desavantatge. Allà era sempre un candidat ferm a l'Olimp dels Perversos, però aquí potser no. Aquí ho Tens érem. rivals importants. Un dels rivals també és la Paula Vives, actriu que trobareu tancada a un escape room per segona vegada al Teatre Condal.
fa moltíssims anys que és actriu a tot arreu, però és que a més, no sé si és veritat o no, però crec que era la veu de la princesa Cisne el 1995, quan tenia 8 anys. Hi havia una època, David, on els nens de les pel·lícules eren doblats per nens, una explotació infantil molt perversa. Ara ho fa el Roger Pera, que té 50 anys. Que té 50 anys. Exactament. En tot cas, la Paula, que amb 17 anys ja era al cor de la ciutat. Veurem quins nivells de perversió té la nostra última convidada d'avui. Benvinguda. Moltes gràcies. Tens uns nivells alts de perversió, no ho neguis. Vale, no ho sé, ja ho veurem. S'ha de dir que ens caiem molt bé i ha vingut perquè jo li he reclamat la seva assistència i no m'ha dit que no. No m'ha dit que no, cosa que ja és un pas molt important. Ha dit que sí. I tant, he dit que sí. Sí, vas dir que sí, vas dir que sí. Va, no tinc una altra opció, David, allà estaré. Mira, per si algú diu, hosti, tinc alguns lligams que no em permetran respondre a les preguntes que em fareu a continuació, passem, com sempre, abans per el guardarroba de les emocions, perquè així ens podreu donar respostes sucoses i exquisides com els plats del Semproniana. Ens hem de desempallegar d'aquestes corretges emocionals que us podrien tallar i, com sempre, al guardarroba de les emocions hi ha la senyora Papadakis, que porta un munt d'anys aquí recollint emocions. Hola, senyora Papadakis, com anem? Què tal? Hola, macos, Hola. què tal? Bon dia, bona tarda, bona nit, Sí. bueno, el que sigui. Com que això és un pocus... Correcte. Què li semblen els convidats que hem seleccionat per aquesta vetllada? Ui, David, nen, aquesta vegada sí que m'has portat una barreja que no m'ho esperava, però bueno, escolta'm, tu, si tu ho veus bé i ho veus... Escolta'm, que pot anar bé pel podcast, doncs escolta, endavant. Jo, per mi, encantada. Sap que a mi Endavant. m'agraden les barreges sui generis, són sensacionals. Ara ens podria fer el seu habitual 1 per 1 conforme va veient els convidats que ens acompanyen? Ui, carai, nen, veig que també hi ha la Paula Vives, Sí. aquesta actriu catalana, que a mi m'agrada molt, I es veu que té molt d'èxit. Que amb això de l'Skips Roman, no sé com es diu, nen, és igual. Escape Aquesta estúpida Rome. vegada no sé dir les coses tal com són. Escolta'm, i saps què hauríem de mirar? Aprofitar de que se li pots demanar alguna entrada. Ah, sí, ho faré però d'una manera subtil, i quan s'estigui acabant la ronda perversa. Ho faré. Ho faràs? Sí, ho faré. I miri qui tenim allà, senyora Papadakis. Bueno, Sí, li també, agrada. carambes, aquí Carambes. torno a veure una altra persona, compte, molt bé, molt brillant, caram. És l'Ada Parellada, que és una gran cuinera, i és del meu estil, ho tira tot endavant. I I tant. vaig anar una vegada amb el el Semproniana, Quim, amb el Quim. i escolta'm, seu marit. nen, vam menjar de pel·lícula, De aquí al cielo, I el tercer en discòrdia, què li sembla? Sé que aquest li agrada. Oi, també Sí. veig aquí una altra persona interessant, Caram, el Jordi Grau. I després, escolta'm, és del Barça. Bueno, mare meva, aquest noi. No, maco. Ara, clar, no sé amb tu si lligareu gaire, perquè tu ets de l'Espanyol. Sí, però això fa temps Però que ho bueno, sabem. mira, tu, a mi no m'atabaleu gaire, Jo sóc de l'Ofi i de Greta. Sí, perquè com que ella és d'allà, és de l'Ofi de Creta, una de les sòcies, no sé si té el carnet número 25, imagina't. Però que imagina't, hi ha 26 socis, segurament. No en té més. Deu ser del Senat, ja. És correcte. I ara què hem de fer? Expliqui'ns allò perquè ells no ho saben, jo ja ho sé, però perquè ells ho sàpiguen, què hem de fer a continuació? Bueno, macos, Vinga, deixeu aquí les vergonyes. les vergonyes La aquí, Ada. prudència, la contenció. Paula, la contenció. I què més us diré? Sí. I el capteniment. El capteniment, Jordi, deixa aquí el capteniment. Que passeu un bon rato. Segur. Segur. Doncs ja no hi ha cadenes, ja no hi ha entrebancs, us veig com feres famèliques àvides d'un qüestionari ben sòrdid i us puc dir que el tindreu. Comencem el descens a les catacumbes. La ronda perversa, amb David Balaguer. Ai. Ai, ai, ai. Planta Menjú, iniciació a la perversió. Ja som aquí, estimats. El verb dir és un dels grans covards d'aquestes contrades. Quantes coses pendents de ser dites, oi? A la rampa de sortida, però no hi ha manera de disparar-les. És com la cua d'un tobogan d'un parc aquàtic en dia d'agost. Us hi heu fixat? Amb allò? Moltes persones que s'hi han de llançar però no s'hi llancen, doncs és el mateix. Necessita estímuls de vegades, pobret. Un dia veu uns vermuts, està eufòric i aleshores es deixa anar. La llengua se't desplega com una catifa per on desfilen frases altisonants que després volies fer tornar cap a dins. Altres les tens incendiant-te i esgarrapant-te l'ànima i no goses alliberar-les. Primera pregunta de la 6ª jornada de la ronda perversa. Estrenem, per cert,
una novetat. Double question. Era necessari dir-ho en anglès? Pregunta Ara. doble. Ah, aquest és un podcast nostrat. Volem les preguntes en català. Allò que vas dir un dia i que ara retornaries a la caixa forta de les entranyes, i allò que no has dit i que t'està ballant una dansa tribal africana al voltant d'una foguera. Ada Parellada. Ai, sempre em toca la primera, ostres, tu. Aviam, allò que he dit, masses vegades sí. Sí a l'altar, sí a... Comencem bé. Sí a l'altar, però quantes vegades ho has dit? Sí a No, l'altar? una, però ha estat molt definitiva. Jo m'haguera agradat dir-ne més de vegades, sí, perquè, saps, que hi ha més varietat. Aquesta, què més t'haig de dir? Sí, no, aquesta és molt potent. Ja està. Dir sí a l'altar quan no volies anar a l'altar, justament. No, sí sí que volia anar, però que vist amb la perspectiva, amb el temps, penso que aquell sí va ser massa precipitat i que caldria o repetir-lo en altres situacions o començar més tard o alguna cosa així. I què és allò que no has dit? I que Tantes t'està ballant coses, aquesta tantes dansa tribal coses. africana a 40 graus al voltant d'una foguera, cremant-te per dins. Coses als clients que en realitat són els autèntics jefes i que, per tant, són els autèntics amos del local, no? I, per tant, doncs, tens moltes ganes de dir de coses, però al final... És a dir, quan diuen és que he vingut... Això sí que tinc moltes ganes de dir-ho. És que he vingut... No tinc gaire gana avui. I què collons fots aquí? Saps que nosaltres venem menús? Venem menús. Vull dir, ens guanyem... És que només fan un primer. Sí, ens partim un menú, va bé. No va bé, perquè nosaltres venem menús per persona, un. Saps? És com si, saps? Goita, mira, és que la mateixa cadira, amb dues cadires ens partim una... Ella mira el marit a la falda, no? No, és que si ocupessin la mateixa cadira encara, però que anessin a teatre i diguessin, mira, escolta'm, ens partim la d'això, dues cadires, però un mirarà la primera part i l'altra la segona part. Doncs, això. Jordi Grau, allò que vas dir que ara retornaries a la caixa forta de les entranyes i allò que no vas dir que t'està ballant una dansa tribal africana al voltant d'una foguera. Doncs mira, semblarà casualitat, però jo recolliré el guant del que deia l'Ada i a mi em va passar el contrari. Què et va passar? Doncs que quan vaig començar a tenir alguna relació estable, jo en època de joventut vaig començar a dir que no em casaria mai i no m'he casat mai. Perquè a mi, en època de joventut, trobava les festes, les bodes, trobava una cosa avorridíssima. Una festa que no m'agradava gens. Veia els nuvis com a protagonista i pensava, jo no passaré per aquí. I amb el pas dels anys, suposo que m'he anat fent gran, evidentment, m'he anat estovant, i clar, vaig començar a dir que no, i ara m'empenedeixo de no haver-me casat. Hòstia, què dius? Això és un titular, eh? Això és un titular, eh? Has perdut el tren, has perdut Però potser escolta, l'oportunitat. Jo crec que Però- ja no fa per mi ara, Però ja, en aquest moment. encara Sí, podries ara em casar-te. diràs, encara hi ets a temps i tot hi ets a plegat. temps. Quants anys tens tu? Això s'ha de dir, també? Sí. 52. 52. Home, una mira, edat magnífica per coincidim, nano, casar-se. plantegem-nos-ho. Parlem-ne. Jo tinc una relació estable ja de fa molt temps, tinc dues criatures que ja són adolescents. Si en aquell moment ja em feia vergonya, ara com et pots imaginar, però sí que amb el pas dels anys potser he pensat, hòstia, doncs igual t'hauries pogut casar i hauries fet una festa la mar de guapa. Veus? I l'altra quina és? Perquè, clar, hi ha moltes coses, tu també t'encalles moltes de coses que t'estan cremant per dins. Sí, però no és veritat. Jo no em callo res. Ah, això és veritat. Jo no em callo res i no m'he callat mai res. Per aquí no m'agafaràs perquè qui em coneix, tu em coneixes una mica, però Sí. qui em coneix bé, sap que jo no m'he callat mai res. Segurament és un dels grans defectes que tinc, perquè a la llarga m'ha acabat portant problemes, però és que jo no em callo mai res. Tu no tens Twitter, oi? No, I és per això, segurament. és una de les raons una de per les les raons. quals. Perquè jo sé No que et el Twitter, podria- sí. la ara anomenada xarxa X, Sí, per mi és Twitter, tu. el Twitter el carrega el diable i jo tinc la mà i la llengua viperina i vaig preferir, i crec que la vaig encertar molt, de no tenir Twitter. Paula Vives, apuntava abans el Josep Moragas, abans d'arrencar, que era com si estiguessis a punt de tirar-te pel xambalà. I és veritat, aquesta una mica és la teva actitud, però sé que tens gran material per aportar-nos. T'estic mirant als ulls i ho veig, et brillen molt. Allò
que vas dir que ara retornaries a les entranyes No ara és mateix? tan interessant com lo de les meves companyes, però sí que és cert que quan... recordo quan em vaig quedar embarassada, era molt joveneta, jo he sigut mare amb 24 anys, recordo que la meva millor amiga em va preguntar hosti, però estàs convençuda, perquè va venir i és estimadíssim, però va venir. Estàs convençuda que ell, que el pare de la criatura és l'home de la teva vida? I jo li vaig dir, no és l'home de la meva vida, però estic convençuda que és el millor pare que podria tenir el meu fill. Amb això no em vaig equivocar, però sí que m'hauria encantat, ara fent la vista enrere després d'11 anys, que també fos un company de vida per sempre, perquè penso que el binomi ha de ser l'hòstia. I no em va funcionar, i em sap greu, perquè me l'estimo un munt, però no ha pogut ser un company per sempre. Aleshores vaig dir una cosa que ara, amb els anys, que ja no sóc la nena de 24, penso, aquí podries haver mirat diferent. I allò que cada dia portes dins rosegant a les entranyes també, què és? I que no has dit mai? Mira, em passa com el Jordi, oi, Jordi? Ah, sí? Jordi? Tampoc et calla res, no? A mi la vida em va com em va perquè no callo. Sí, perquè jo dic bàsicament el que penso, no tinc filtre Però i... pensa el que dius en comptes de dir el que penses. Ara, aquí Sisplau. l'has tocat, Ada, Això aquí l'has tocat. és de gent intel·ligent. Jo vaig molt de cara, de fet massa, i a vegades em passa que penso, veus, aquí hauries d'haver callat una mica. Doncs jo Aleshores, penso que hauria de parlar més, perquè sóc tan prudent a vegades i veig tan cagada és que per la són vida amb dos el tipus cul petit. de persones, una Bueno, mica, és ser la petita de 8, Clar. que et fa el cul petit, perquè Clar. clar saps? Jo no ho sé, sempre... Al final he dit, per què no ho has dit, per què no ho has dit? Jo al final sempre dic, per què ho has dit, per què ho has dit? Saps? No, vull... No calia. Sí, Tot és la mesura, no... Sí, jo crec que és la mesura intermitja i jo no... T'asseguro que penso i no sé què no he dit que podria haver dit. Ens hem iniciat en aquesta primera ronda, en aquesta primera planta, la menys 1. Iniciació a la perversió i ara seguim baixant perquè arriba una planta on les coses es van escalfant de mica en mica, és la planta menys 2. Planta menys 2, perversió quotidiana. Parlem de rumors. Rumor. Quina paraula tan bonica. Tota paraula que comença amb R i acaba amb R fa de bon dir. Rumor. No us ho sembla a vosaltres? Molt bonic. Rumor. Rumor. És una... Gairebé un palíndrom, Sí, és sensacional, Rumor. Jo vaig treballar, no sé si ho sabíeu, això un any i mig a la fàbrica de rumors, en una fàbrica de rumors. Però... No, deu ser... Oh, i tant. Sí. N'hi ha, I n'hi ha. tant, i tant. La premsa groga ho és una mica, no? Exacte, sí, però no vaig aconseguir que cap de les meves creacions quallés, fixa't tu, i en canvi hi ha creacions que han circulat molt i molt i que encara avui les recordem i eren rumors escampats en aquella fàbrica de rumors, no? Llavors, bé, jo crec que això dels rumors no deixa de ser com la Covid. Tots n'hem patit, a tots ens han penjat la llufa alguna vegada. Qui d'aquí no ha tingut la Covid? Tu no has tingut la Covid? Que sàpiga, no. Hòstia, que curiós. Doncs pràcticament l'ha tingut tota la humanitat, igual que els rumors, tots n'hem patit algun i per tant, atenció perquè arriba ja la segona pregunta de la vetllada. Us prego sinceritat, us prego que no m'hagueu res perquè el rumor sé que plana sobre els vostres caps. Quin rumor t'ha arribat que s'estava dient i escampant com una taca d'oli sobre tu? Recordem que si és un rumor sexual, puntua doble. Oi, jurat, espereu, oi, jurat pervers, que puntua doble? Sí? D'acord, perfecte. Sí, el jurat pervers diu que si el rumor és sexual, qui el digui, evidentment, tindrà 2 punts. Per tant, ja ho sabeu. Si voleu entrar a l'Olimp, heu d'explicar-nos un rumor sexual que hagi circulat sobre vosaltres. Jordi Grau, Ara començo jo? ara comences tu, sí. Ah, això va rodant. Ara ja l'he agafat. Per sort. Ara l'he agafat el joc, ja. Home, jo també treballo, en certa manera, en una fàbrica de rumors. Periodisme esportiu. Envoltats de companys i companyes. Home, el món del cotilleo, Ui, aquí Jo diria que s'està pitjor gestant una bona resposta. pitjor que el del metges i infermeres, fins i tot. Bé, amb la meva professió, com us podeu imaginar, és tan fàcil com que vagis a fer un cafè amb una companya 3 tardes consecutives i algú et vegi, que et pengin la llufa. Ah, sí? O que t'agafin dinant amb una altra companya 3 vegades seguides i hi ha una altra llufa. A mi se me n'han penjat bastantes, a la Ens en pots redacció dir? d'Esports de TV3, no diré noms, evidentment, de companyes en aquest cas, i ja et diré la veritat també.
tant de bo algun hagués estat realitat. No ha estat el cas. No he tingut la sort de tenir alguna conquista d'aquestes, però sí sé, perquè m'han arribat, això que dius tu, de rumors de conquestes que, per sort o per desgràcia, no s'han donat. Per tant, jo no ho volia dir, però cap dels rumors que m'han arribat sobre tu i sobre els teus possibles flirts són reals. Cap ni un, ja t'ho dic. I algun, lamentablement. Molt bé. Ja m'hauria agradat, saps què vull dir? Paula Vives, Què tal? quin rumor t'ha arribat que s'estava dient sobre tu? Pot ser verídic, pot no ser verídic, pot ser sexual, pot no ser sexual? A mi, mira, concretament, pensant-hi, no m'ha arribat cap rumor concret, però em puc fer la idea de què pot haver circulat sobre mi. I la veritat és que sempre he sigut una persona que ha intentat no donar gens de pes a tot això que pugui circular per no voler com acreditar aquests rumors i fer-los com reals d'una cosa que no sé, no hi crec gens en tot això dels rumors, perquè al final cadascú sap les seves merdes, parlant malament, Totalment. perdoneu. Aleshores, crec que no hi ha res que et pugui dir concretament perquè mai m'ha arribat res, però sí que em podria fer una idea de què es pot haver dit sobre mi, i no ho diré. Home, ho has de dir! No, perquè és que en veritat és que no, de veritat que no aniríem enlloc. No ho sé dir més que això, de veritat. És que no li he volgut posar mai el focus perquè, a més, és que una mica lligat a lo de que sempre dic una mica el que penso, visc una mica al marge del que diran. I penso que la gent diu moltes coses i moltes barbaritats dels que ens envolten, no? Jutgem, creem fantasies i castells al voltant de la gent i després, si hem de viure preocupant-nos pel què diran, no acabaríem mai. Ada Parellada, Aviam. la fàbrica de rumors ha treballat per tu? No, rotundament no. No m'ha arribat mai cap rumor. Mai? Sí, això vol dir dues coses. Una, que jo sóc una bleda que visc bastant amb àvia i no m'entero de res, que això passa. Estic una mica badoca, diguéssim. Però és que tinc tanta feina que no em puc estar pendent del que diuen, això d'entrada. I la segona història és que sóc tan poc important, tan poc interessant i tan poc atractiva que ningú l'ho cobra amb mi, saps? I fot una pena enorme. Sí, perquè no tinc cap interès sexual, per descomptat que no. És a dir, tu voldries ser... dels altres, perquè és que la gent li diu qui era aquella? Sí, això, si no t'arriben rumors, és que no importes. És a dir, tu per favor, que m'arribin rumors, que estic en un moment de crisi personal i emocional. Necessito rumors a la meva vida. És a dir, tu voldries que et pengessin un rumor ara mateix? Home, Parlaré amb els de la fàbrica. Parlaré amb els de la problema fàbrica. d'ego. Però, si hi ha un rumor que sí que m'ha arribat, però haig comptar que no té cap importància, és que la gent va atacar allò que més mal et fa. A tu, o sigui, a mi diguéssim que la part que tu volies sexual, eròtica, festiva, sentimental, a tothom li rellisca, però es veu que m'associa que el meu amor de la vida és el Semproniana i cada X me'l tanquen. Me'l tanquen tot sovint. Escolta, que m'han dit que has tancat el Semproniana. Dic, home, per vacances. A la nit, el dilluns... Això és una mica com quan surt allò de que algú s'ha mort i no s'ha mort. Tinc Una mica moltes és això. ganes, tenen Això moltes te passa al ganes. Twitter, també. Sí, això passa al Twitter. Tenen moltes El ganes Jordi del teu Hurtado. fracàs. El teu fracàs els agrada molt. Un dia vaig canviar el rètol del restaurant i vaig dir adéu Semproniana, perquè vaig canviar el rètol, hola Semproniana, vaig fer-ho expressament, 2 segons, bueno, no 2 segons, no, 1 minut a penjar la segona I ja havia circulat fotografia. Bueno, que sàpigues que els safarejos oficials de l'Estat, que en tenim diversos, ja van enviar els seus missatges, que són molt ràpids i àgils. Ja us diré fora de micròfon qui són. Doncs sensacional, tu, aquí els rumors han surat en l'ambient i ara baixem una mica més per arribar a la nostra planta predilecta, la planta musical de la Ronda Perversa. Planta menys 3, perversió musical. És la planta de la playlist, els fidels d'aquest podcast ens la reclamen, però heu de saber que nosaltres som tirant a ganduls i que costarà que fem aquesta playlist, costarà molt. Anem a conèixer les vostres perversions musicals. Quina música t'agrada, et diuen, i tu agafes a la primera cita i dius coses que et faran quedar bé, i omets plaers peculiars. Us conec, això ho hem fet tots alguna vegada. A mi, per exemple, m'agrada molt aquella cançó de la Paloma San Basilio. Sabeu aquella de Juntos? Ai, sí. Aquesta. Café para dos,
Fumando un cigarrillo a medias, aquesta. Andar a saltos entre el tráfico, cruzar en rojo los semáforos. Aquell acte de temeritat increïble, no? Doncs a mi aquesta cançó m'agrada molt, però normalment quan quedo amb algú i em pregunta quina música m'agrada, no dic aquesta cançó. No, perquè hi ha coses que no s'han de dir. Per tant, arriba la tercera pregunta de la vetllada. No ens defraudeu, estimats, perquè és la següent. Quina cançó mai dius obertament que t'agrada per vergonya i perquè et resulta penosa i ridícula, però de tant en tant l'escoltes furtivament i la cantes emocionat? Ada parellada. Hey, Julio Iglesias. És una bona perversió, aquesta. Home, és que ho va petar molt a la meva època. Però que ara estaves parlant, me n'han vingut 2, 3 o 4. Ah, veus? Clar. Aquella de los niños no se acerquen a mí. Que se acerquen a mí. Aquella del Happy Smile. No sé. Aquesta és una forta perversió, aquesta del Julio Iglesias, però s'ha de reconèixer que aquest tema és sensacional. Tu t'agrada també, estic veient? És que aquí no li agrada aquest tema. És que a mi m'agrada Julio Iglesias, ho haig de confessar. Però sí que és cert que en determinats moments de la història, quan t'han preguntat quina música t'agrada, no diries mai aquesta. Darrerament encara que t'agradi. Darrerament no, segur. Ben amagat allà dins, allà al fons del coixí. Ben amagat. I tu aquesta l'has cantat alguna vegada a casa teva sola? El Hey amb J, sobretot. Hey! Sí. Amb G gairebé. Ai, ha aparegut ja Julio Iglesias, que encara no ho havia fet a la ronda perversa. Molt ha trigat concretament 6 rondes. 6 rondes apareixen. És la persona que sap cantar de canto, perquè només vol que li surti el costat bo de la cara. Arriba el torn del Jordi Grau, que no sé, el veig amoïnat, fa estona que s'està fregant els ulls. Sí, perquè això és la llufa que arrossegarem tota la vida. Això és una taca. Quina cançó t'agrada malgrat reconeixes que és penosa? I mai la dius quan te la pregunten, però t'encanta. Despacito. Jo també! A mi també! I me la sé tota, la podria cantar ara mateix, no ho faré. Però la podria cantar ara mateix tota, és boníssima. Jo no puc admetre en públic que m'agrada el reggaeton i aquest tipus de música. Jo tinc un prestigi, jo sóc molt melòman. David, jo vaig a festivals de música heavy. Cada estiu. Me'n vaig a Cartagena, me'n vaig a Can Zam, he anat per Europa, m'agrada Iron Maiden, tinc entrades per anar a Judas Priest al juny. Però m'agrada el rock dur, saps? M'agraden les guitarres. Però no pots evitar que aquest tema... Però reconec que en la foscor i en certs ambients i quan te n'has pres unes quantes i segons quin ambient doncs posen això, doncs jo reconec que em toca la fibra. Sí, no em puc quedar quiet. T'he de fer una pregunta perquè m'ha sorgit així i te l'he de fer, no me la puc callar. Has fet l'amor escoltant Despacito? No. No, és que n'ets capaç, eh? No, perquè per mi fer l'amor i la música no poden anar juntes. Precisament perquè m'agrada tant la música que em distrauria. Paula Vives. Què tal? Supermercat de Lil Dami. Home! Sí, s'ha de reconèixer que no és cançó per una persona que supera els 25 anys, podríem dir. Quan superes els 25 anys, aquesta no és... Aquesta és la gràcia. O sigui, de fet, aquesta cançó la vaig conèixer a través del meu fill i la meva filla, que clar, tenen 6 i 11 anys, és a dir, és aquesta l'edat una mica, perquè potser també és d'adolescents, però als nens petits els hi flipa aquesta cançó. I van venir una setmana de casa del seu pare com de mama, posa aquesta cançó, i vam començar a cantar-la, me'n recordo, al cotxe, a casa, tot el dia allà, votant amb el supermercat, i al final vaig dir, ok, ho accepto, soc capaç d'escoltar-la sola sense ells també. Vull dir, sí, he entrat, m'ha atrapat, perquè jo soc, s'ha de dir que a mi el que has dit m'ha tocat de ple, és a dir, soc de les que no pot acceptar en cap cas el tipus de música que realment m'agrada en una primera cita, perquè m'agraden les cançons més pedorres del món. Soc molt de música catalana, s'ha de dir, és a dir, les castellanes em costen, però inclús el reggaeton del Te Vi, no sé de qui és Te Vi, i quan jo te vi, aquest tipus de cançons també m'encanten, o sigui, és a dir, borratxa és el millor que puc ballar, i això, i la música, bàsicament, la catalana
catalana, però coses com molt d'adolescents, els tallets, coses que dius, en sèrio? Sí. L'has arribat a escoltar al metro alguna vegada, al supermercat? Podria Els ser, auriculars, podria sí, ser. no? Soc molt d'escoltar música Allò tot el dia. Amb el volum fluixet, no sigui cas que es filtri i algú pugui saber que l'estàs escoltant. A mi això m'ha passat amb el Juntos. Hòstia, està sonant el Juntos. Baixa el volum, baixa el volum, que el del costat no ho sàpiga. Per això que diu ell, també, perquè no? Tens un prestigi. Tens un prestigi. Ara, de vegades vaig al Cangrejo, que és un local que hi ha allà al Raval. El Moragas també ha vingut amb mi alguna vegada, i ha vingut, i allà quan posen el Juntos, llavors sí que allà et desfermes. Ah, no, Allà és sí, igual, si allà és estàs en igual. un local Com ja un està. karaoke. Si et posessin O el quan Despacito posen, també. quan posen el mamà, segur. crec que se'm sent per tota la Ah. sala. Oh! Qui és el mamà? Mamà, la de la Rigoberta Rigoberta Bandini. Bandini. Ah, clar, és que esteu parlant de coses importants, Ah, home. El Despacito, el M'he enamorat... Ah. Doncs ara, atenció, perquè arriba el moment de baixar a la planta inclassificable. És la planta Moragas. Planta menys 4. Perversió dicotòmica. Jo crec que inclassificable era la planta d'abans, perquè m'ha sonat una amalgama de música que mai havien sonat aquestes 3 cançons seguides. Mai abans Mai, havia és passat, veritat, mai. I Julio Iglesias, el Despacito i el supermercat de l'Il d'Ami. Hosti, tu, quina combinació. Lady rara. En tot cas, jo us donaré 2 opcions i heu d'escollir quina creieu que és millor, d'acord? Què preferiu? Que cada vegada que dieu una mentida, encara que sigui mentida piadosa o mentida inofensiva, perdeu 1 hora de vida. I atenció, perquè diuen que diàriament diem entre 100 i 200 mentides. Hòstia. Val? Bueno, O sigui que- totes les que hem dit aquí, Doncs sí. d'entrada. Computen aquestes d'avui? Computen el doble, la perversa. Aquesta opció, o que cada cop que us diguin t'estimo o qualsevol altra derivada en qualsevol idioma, us surti un mugró de més a un lloc a l'atzar al cos. Un lloc indeterminat et surt un mugró. Són val? molt estranyes les preguntes que fa Sí. el Josep Moragas, Què el preferiu? zelador de la ronda. Puc començar? Sí, Ja ho tinc clar. ho tens clar. Sí, Quan algú home, comences, sens ho té dubte clar. la primera. La primera? Sí, la Ah, primera. perquè, clar, tu no dius perquè mentides. amb els mugrons que tinc en tinc suficient. I perquè és això, com que vaig bastant de cara, en tot cas, toco la veritat de canto, però així com mentides tan bèsties, 200 m'ha semblat una barbaritat, Això diuen. i 100 i 20 també m'ho semblen, però bueno, si hem d'anar perdent hores, millor que guanyar mugrons. Clar, però prescindir de la veritat. És a dir, si et pregunten com estàs? I dius, bé, però estàs malament. Ja, però jo No no has faig- contestat, Paula. Mira, No ho fas, això. precisament. No, ets una diplomàtica com estàs? total, no, eh? Com estàs? I si jo no estic bé, dic, bueno, i tu? O anar fent, o... Però no, bé, no et diré, si no estic bé. Val. I em passa moltes vegades, que com estàs... Has de pensar que entre aquestes Mira. 200 mentides que diem els humans cada dia, Sí. hi ha les piadoses, Clar. que són les que moltes vegades no en som què tal? conscients Et que va les agradar diem. la meva obra? Hòstia, quin currasso, nen. Quin currasso que us pagueu. Per exemple, no estic dient una mentida, us Però estic pagant un estàs currasso, prescindint però de la la teva òbvia... veritat. Ai, ai, ai. Estic prescindint de la veritat, que no és No, el no, no. mateix al·ludir-la que... No? La Paula tria la primera opció. Jordi Grau, tu quina tries? A mi em sabria Vols molt més greu. mugrons dels que no, tens? No. No. Sí, em sabria molt greu anar perdent hores de vida, però per tenir molta vida tot ple de mugrons no m'interessa en absolut. Però sí, et diuen molt que t'estimen la gent, aleshores. Doncs... no vull. Perquè a més m'ho diuen molt. Llavors Clar. jo m'imagino amb 4 dies ple de mugrons. Clar. I no... Clar, No, és que no m'ho imagino. Perquè, Ja he clar. dit m'ho imagino i no. Una a la No cara, m'imagino. fa lleig. Per exemple, i a qualsevol altra part del cos, també. No. I tu, Ada? A veure, no he entès lo dels mugrons. Diguéssim que si pots triar on surten els mugrons, per dir alguna cosa, no sé. Tu diries que sí, si pots triar-los. No, a veure, t'haig de dir una cosa. No, no es pot triar, eh? No, no a veure, és que aquí cadascú contesta amb tota l'autoritat del món perquè no són botiguers com jo, saps? Que jo estic al davant del públic, a primera, o sigui, a pegar, saps, al públic, i cada públic m'ha de deixar uns dinerets que són el motor de tot plegat, saps? Llavors, jo constantment dic que estàs guapíssima, o sigui, jo faig molt, ensabono molt al client, que forma part de la història dels botiguers, no? O sigui, no estic fent res excepcional, estic fent com tothom. Escolta, reina, què vols? Bueno, és com si estigués darrere la peixateria, bueno, una peixatera, saps? Que no diu que el peix és bo, sinó que diu, reina guapa, que bé que et queden aquestes arracades, això és el que diem. Això és una mentida. No sé si és una mentida, però vamos, que jo no considero que estigui guapíssima, saps què et vull Ui, dir? doncs, Vale, una per mentida. tant, Llavors has de triar la dels mugrons, eh? per tant, a la meva situació límit, Tries la dels que mugrons. moriria demà, Clar. diguéssim, Hi hauria Una vida molt curta. hi hauria una fuita d'hores. una vida Una molt fuita d'hores. curta, curtíssima, tenint en compte que vosaltres considereu això, que no és mentida pietosa, sinó que és habilitats, Sí, habilitats correcte. comercials, que és una altra història, jo trio mugrons, perquè... Vés a saber si
no us ho heu plantejat, però tal com està la cirurgia estètica, si aquests mugrons són macos, extirpats i venuts, ja peles, que sóc una comercianta, jo! I cuinats, potser. Ah, calla! Calla. Tipus tetilla gallega, no, que és un formatge. És un formatge. Ai, m'ho estic passant bé, la veritat, Ho esteu fent molt bé. Quines mentides piadoses, Has perdut una hora de vida. Una fuita d'hores. No. Anem a la planta menys 5 perquè la cosa comença ja a socarrar-se. Tinc molta calor ja, i en aquestes dues plantes que resten foto unes suades que són massa. Arriba el moment de la veritat. Planta menys 5. Perversió conjugal. De què rius? Vigileu el que dieu quan esteu fent l'amor amb algú. No sigueu ansiosos, no us deixeu endur pel borbulleig del pantà, boca fermada per impedir la sortida de frases amb llums de neó que després, quan torna la calma, es fonen. La prèvia de l'orgasme és molt traïdora. Jo una vegada vaig demanar matrimoni, fins i tot. Ho vaig fer. I després, quan tot va tornar a la calma, vaig dir, però què has fotut? Si no ho volies, això, si no ho volies. Però bé, la gent entén que en aquell moment... Sí? No, l'altre tampoc ho volia. No, em va dir que sí, però també li havia passat el mateix. També. Però després, quan tot va tornar a la calma, jo li vaig dir, no, jo no volia, i ella va dir, no, jo tampoc. Que bé. Arriba, arriba la cinquena pregunta de la jornada. Aquí ja no s'accepten subterfugis. Ara sabrem com les gasteu a la prèvia de l'orgasme. Quina promesa, desig o frase de cartell de Broadway has dit a la prèvia de l'orgasme i un cop tot ha tornat a la calma has comprovat que només era farfolla esculpida per l'eufòria? Estàs com un llum, David. T'ha vingut algo al cap, tu? Algo concret. Doncs ara respons tu, Jordi Grau. Ah, sí? Tu començo sí, jo? perquè mira, t'ha fet gràcia i per tant... Saps per què m'ha fet gràcia? Perquè et farà gràcia a tu també. Mira, fa molts anys, Ai, ara. fixa't si fa anys, Encara va dir et parlo visca l'Espanyol, vas dir. És algo de l'Espanyol. de quan l'Espanyol jugava a Sarrià, Hòstia, nano, al mític camp de Sarrià. fot anys d'això. Jo tenia una companya que era de l'Espanyol. Hòstia, Teníem una relació fantàstica, com la que tenim tu i jo, i tant. d'amistat, de fa molt temps. Sempre ho diré, quan jo vaig entrar a TV3, una de les persones que millor m'ha tractat sempre ha estat aquest senyor d'aquí, el Jordi Grau. Això us ho dieu abans de l'orgasme, també? Vamos a dejar I és- de chuparnos las pollas. I és la veritat. No, és que és la veritat, és la pura veritat. És que ara estan Mira, a punt de aprofito. tenir un orgasme. Doncs mira, David, jo amb aquesta noia reconec que de vegades en punt de clímax ella m'havia arribat a demanar m'acompanyaràs a Sarrià? I li vas dir que sí. I jo me'n tinc, no una vegada, no, moltes. Me'n tinc com un bellaco, li deia, t'acompanyaré a Sarrià. I evidentment, passada l'estona, no la vaig acompanyar mai a Sarrià. Jo havia anat molt a Sarrià a treballar, com tu saps, evidentment, Sí. però a la graderia i animar l'espanyol, no, I ho vas dir a la prèvia de l'orgasme algunes vegades, vàries. Perquè en aquell moment dius el que et vanin. Paula Vives, allunyada del micròfon, ara s'hi aproxima, perquè li està venint la frase al cap, aquella que vas dir És que a la prèvia de l'orgasme. I després a era mi em sap farfolla molt pura. greu donar-vos tan poc material, però No. per mi la meva prima és que no m'agrada parlar mentre follo. No m'agrada. I no Però m'agrada està que bé, em parlin gaire. O sigui, una cosa M'ho estàs dient a mi, però si en cas de contextualitzada. T'ho dic per si un cas algun dia passa alguna cosa. Tengo ocasió, perquè veig que m'estàs dient molt a mi. Dic, bueno, No. jo faig que no em depilo, perquè això de l'orgasme ho tinc molt arraconat. No, lo just i necessari i molt contextualitzat, diguem-ne. Potser la mentida més gran que he dit abans de córrer és vaig a córrer quan no era veritat. Ah, sí, això. Aquesta és la més gran. Bona, veus? I fa molts anys, d'això. Per sort fa molts anys. Gràcies, si és el més habitual, Sí, és de no, cada dia. per sort fa molts anys, això, però sí. Però veus, diu, no dic res, però ja has dit que t'agraden els claus no muts, m'agrada- els claus sí, muts. No muts, però contextualitzats sí, sense gaires... Farfolles. Ara, I sí, que has anunciat que... m'explicava un dia una amiga que va tenir un noi, va estar amb un noi que xerrava tant que al final va haver-ho de deixar perquè xerrava tant que era tus ojos son como la luna i però tot el Era rato, argentí. tot el rato i va ser de, bueno, així no es pot. No es pot. Vull dir que mare de Déu, sort que no m'ha passat. Bé.
Ada No Parellada. s'ha acabat el temps? No, encara no. Encara queda una encara pregunta, no. les perles perverses i la decisió final. No, dic perquè potser vam xerrar amb tant que... No ens vols explicar la teva frase, eh? A veure, evidentment que sí. He vingut aquí a explicar-vos la meva frase. Jo m'he compromès amb coses quotidianes que mai volia fer i llavors ha sigut com un intercanvi. Vols que arribem al final? Doncs digue-ho! Sí! Baixaré cada dia a les escombraries. Sí! Portaré el gos a passejar. Coses d'aquestes. I després... Xantatge xantatge sexual que no es pot ni dir perquè té tantes X. No sé si vosaltres us ha passat, la meva vida és així de... Compra-venda. Sí, a mi m'ha passat això, més o menys. Sí. O sigui, el que expliques ho he arribat a entendre perquè a mi aquest tipus de coses m'han passat també. També ho he fet servir a l'inversa, Vull dir que Sí. també he pressionat jo, Exacte. També he pressionat, jo. Ai, estimats, us ho he Penjaràs dit. el clau, penjaràs el... No posaràs un clau, no. Penjaràs el quadre, ho entens? El clau amb el quadre, saps? Sí! Oh, estic suant i atenció perquè només resta una planta i és la planta definitiva. És la planta sexual per excel·lència. Arribem a la menxís. Arribem a la planta on acabarem tots calcinats. El ficus. Planta menys 6. Perversió genital. Això del sexe és com l'atletisme. Hi ha moltes especialitats i algú que destaca en llançament de martelles molt fluix en els 100 metres llisos, per exemple. En el tema sexual passa exactament el mateix. Un bon petonejador o una bona petonejadora pot ser un mal magrejador o magrejadora, no? Són coses que no han d'anar unides. A l'atletisme hi ha el decatlon, atletes que més o menys són bons en totes les especialitats. Jo voldria ser un atleta de decatlon del sexe, però no ho soc, malauradament. No sé vosaltres, però arriba la 6a pregunta a la planta, això que us deia, on busquem calcinar-nos. Afineu el repertori perquè l'Olimp dels perversos espera només a un de vosaltres i res encara no està decidit. Atenció, en quina especialitat sexual t'han dit que destaques? Que ets com un Usain Bolt o una Florence Griffith? I en quina, que fora bo que milloressis una mica? Va, Paula, ara comences tu. Paula Vives, pensativa. A veure... És que, mira, ara has dit això dels petons i m'he quedat pensant, perquè jo pensava, dic, això és algo que no... Soc una mica de... Depèn d'amb qui. Depèn d'amb qui... De fet, em torno més bona, depèn d'en qui, també. No només depèn de qui és més bo amb mi o no, sinó... la gent et potencia unes coses o unes altres, depèn del moment de la vida, depèn de la situació en concret. Ara has dit això dels petons i he pensat, potser sí que alguna vegada m'han dit quins petons que fas, però jo crec que tot això és una mica allò de les hores de vida. És una mica el que has de dir en aquell moment. És aquesta cosa de reforç positiu, saps? Mai se m'han queixat. Tampoc he tingut grans queixes, és a dir, si hi ha una cosa que vols repetir-la, la repeteixes, i si no la repeteixes, no la repeteixes, i saps molt bé per què no ho fas. Però crec que no sé, no se'm dona malament, crec, però no en tinc ni idea, en veritat, no ho sé. M'hauria de trobar amb mi mateixa per dir-vos-ho. Tenim uns petons per aquí sensacionals, a veure què ens ofereix la de Parellada, en quina especialitat destaques. Jo destaco o t'han dit que destaques. moltíssim amb el cúbic. Cúbic? Sí. Què és això? El que passa pel pubis és el que mai diré en públic. És una... M'ha costat, fer la rima, però has d'entendre que cúbic en públic és l'única cosa que he sabut rimar. I me l'has colat, perquè m'ho he cregut. Dic que és el cúbic. Volies saber-ho, tu, Pensava que era una pràctica sexual increïble. Fes moada. Ara! Anàvem a aprendre alguna cosa, Ja me l'anava a apuntar per fer-la quan pugui. Res, molt normal tot, molt estàndard i res. Ara, sempre assumiu amb una cosa una mica salvàtica, clar. Ah, sí? Home, m'has dit... Hi havia dues preguntes, una que és la que destaco, que és el cúbic, que ja t'ho he dit, que és el que mai diré en públic, que no lliga gaire, però bueno. I l'altra, la de... En quina fora bo que milloressis una mica. No destaco en poesia ni en rima, tampoc. I l'altra, la que millorés, no m'han dit, però jo identifico que he estat sempre massa poc...
Vamos, que allò que passa a les pel·lícules dels ascensors i les taules de la cuina on treus la farina i poses allà a sobre el filet i pam, i cap a dins amb el filet. Això no s'ha produït a la teva vida. Els ganivets i tot això. No, res, la taula ben neta. Sí, un dia vaig fer una cosa, un moment de bogeria, d'això que no sé què em va passar. Vaig fer lo de la xocolata i la nata al llit. Allò de posar xocolates i nates i tot això. I clar, vam haver de netejar tant, que allà semblava que ens haguéssim cagat tots. És el més horrorós de l'endemà o cap d'unes hores, és tan escarós que dius, per Déu, per favor, el de les pel·lícules, les pel·lícules. I el de cada dia, que és una cosa discreteta amb una tovalloleta, no m'ho rotessin massa. Jordi Grau, Mira, en quina especialitat ets Usain Bolt? escoltava que parlaves de la Florence Griffith, de l'Usain Bolt, de tots aquests esportistes d'èlit, molts patrocinats per grans marques comercials. Ara estava pensant que a mi em podria haver patrocinat Oraldine, perquè jo sóc un gran llepaire. Ai, Atenció a la resposta. Atenció a la resposta que pot haver... Bé, no sé, Guanyat, ja ho veurem. ja has Ja guanyat. ho Has guanyat l'Olimp, Ja està, Però, ja està. molt bé, és una bona resposta. A més, amb la subtilesa que caracteritza la ronda perversa, que és el que ens agrada. Dir coses fortes però amb subtilesa. És el que busquem aquí. I això t'ho han dit, clar. Perquè Home, igual avui el verb és el verb dir. Igual obertament no, però... Rumors. Això, ho he notat, i quan et demanen de repetir, i de repetir Mira, certa s'està cosa concreta, dius... S'està rufant, s'està rufant. Notes que per aquí vas bé. Per aquí vas bé. I en quina fora bo que milloressis una mica, això no... Doncs mira, he de reconèixer que, per exemple, jo no he tingut iniciació, no he fet cap sessió de tot això que es diu ara, que està com de moda relativament, tot això dels tàpers secs, amb les joguines i totes aquestes coses. Jo reconec que en això no tinc experiència. I per tant necessito millorar, perquè és que no sabria molt bé ni com arrencar. No he tingut la sort de trobar mai cap parella que m'hi hagi iniciat. Molt bé, doncs arribem ja al final d'aquest sisè envit, sí, ja és increïble, sisè envit de la ronda perversa. Però abans de conèixer la decisió final, hem de conèixer les perles perverses. Les perles perverses. Hi ha dies que hi ha anècdotes molt llargues i no pots destacar frases, però és que avui hi ha hagut molts punchlines. Hi ha hagut moltes frases punyents avui i he anat de bòlit. Comencem amb l'Ada. En té de moltes, Hi ha una que diu: soc una bleda que viu bastant amb àvia. Ha començat amb una frase així tranquil·la. També s'ha anat creixent a mesura que anàvem baixant plantes, això a molta gent li passa. Sí. També he dit moltes vegades sí a l'altar. Era precipitat. Se n'ha penedit. En canvi, el Jordi ha dit una frase diferent. Ha dit: me penedeixo de no haver-me casat. Que tenim dues cares de diferents monedes. També, tornant a l'Ada, diu: no tens gaire gana? Què collons fots? Nosaltres venem menús. Allò que... O sigui, un dia només hauries de dir coses que vols dir-los als clients. Hauries de prendre un elixir de sinceritat i aviam com acabaria el restaurant. Bueno, jo et vaticino com acabaria el restaurant. El que passa que podríem fer un dia de broma. Veniu vosaltres, jo em deixo anar. És com una teràpia, I ens maltractes. Jo us maltracto, hòsties. Sisplau. Bueno, però no, Aquí estem, hòsties verbals, pel que fa falta. Us poso allà a menjar i pobres vosaltres que dieu el ballaco. L'Ada, parlant de rumors, diu: necessito rumors, estic en una crisi mental i emocional, que és redundant, però endavant, ho comprem. Hi ha hagut també una frase que ha dit: jo escullo mugrons. Aquesta m'ha agradat molt, així, fora de context. També ha dit: no és mentir, són habilitats comunicatives. És mentir. I també diu: fa molt que no em depilo, l'orgasme el tinc arraconat. Aquesta també me l'he apuntada. I l'última ens l'ha deixat ara, diu: vam provar xocolata amb llet al llit i allò semblava que ens havíem cagat tots. Així tot junt impacta més, Sí. Xocolata amb nata, t'ho corregeixo. Xocolata amb nata, perdó. Nata, llet, bueno, al final... Jordi, ja he dit que t'empararies de no haver-te casat, però també he dit més frases, com per exemple aquesta: cap rumor sobre els meus flirts eren certs, i alguns lamentant-ho. S'ha obert el cor aquí, en aquesta frase. També he dit: això és una lluita que arrossegarem tota la vida. Soc un melòman. Vaig a festivals de música heavy, reivindicant que escolta música bona a banda del Despacito. Vaig dir-li que l'acompanyaria a Sarrià. A punt de A la prèvia de l'orgasme. A la prèvia de l'orgasme. I l'última,
Si fos atleta, em podria patrocinar Oraldine, sóc un gran llepaire. Una frase Hòstia, aquesta frase és molt que bona. ha estat per posar-la a la tomba. Sí, sí, sí. Finalment, la Paula avui estava al seu xambala particular. Puja, baixa, tal, no sé què. No saps on estàs. Però n'ha dit de I bones, n'ha dit de moltes. N'ha dit de molt bones, A mi Home, i tant. la vida em va com em va perquè no callo. Això és una de les frases que ha dit. També m'ha dit m'agrada les músiques més xorres del món i en relació a això ha dit quan sona a la discoteca crido Mamà! Mamà, que la Conchi Vecino ha hagut de baixar perquè ha saturat tot. I també una de les que he dit a l'última planta és no m'agrada parlar durant el sexe. Et miro, Ada, per si passa algun dia. No estàs mirant, però bueno... Jo miro perquè... I us estàveu mirant i dic, bueno... Perquè ho tinguis en compte. Quan algú parla, la miro. Atenció, ha arribat el moment. L'hora de la decisió final. És un moment que aquí sí que ja... Mireu com estic suant, és que tu veus com estic suant? No. Paula, no ho veus? Hòstia, estic suant moltíssim. Suadet. Estic Fa suat, fresquet aquí, suadíssim. Més aviat. No, però és que com que ho dono tot, com que m'hi aboco Això sí, tant, això sí. foto unes suades que Això sí. I ara ve el moment transcendental d'aquest podcast, que és quan ens entreguen el sobre. Pensava que foties al camp. Oh, mira. Oh, espera, que està currat, això. Ja ho esteu gravant, això? Sí, que ho graven, sí. Atenció, perquè No, lo de la... el jurat pervers m'ha fet entrega del sobre. El guant, I aquí nervis. dins, aquí dins hi apareix el nom del guanyador, del 6è guanyador de la ronda perversa, o guanyadora. Però qui és el jurat que vull parlar amb ells? No, el jurat pervers és un ens llunyà que no sabem ni on s'ubica ni el de qui la el mà conforma. vermella. Sí, no sabem qui són, però ells prenen la decisió i nosaltres no la podem rebatre. No. Atenció, perquè arriba el moment de la decisió final. El guanyador o guanyadora, en cas que es facin unes semifinals i una final, s'avindrà a tornar aquí amb nosaltres? Bueno... Hem de saber qui és. Exacte! Doncs atenció, perquè No farem el ridícul de contestar si no ho ets, no? Perquè quedes com... tenim guanyadora, i és Ada Parellada! Per què? Per què? A veure. Claríssim. Jo no volia perdre hores de vides, no sé si us explico. Ha quedat clar? Aquí guanyes vida. Ai, Claríssim. gràcies a tots tres per venir. Ha estat fantàstic tenir-vos al voltant d'aquesta taula. Us ho heu passat bé? Molt Ho heu bé. passat Ha estat un plaer. Doncs moltes gràcies a tots. Gràcies també al Josep Moragas, a la Conchi Vecino, al Jordan Juan, a la sala de màquines, a l'Albert Benet, el director de Radiofònics, que ens ha muntat aquest antre entre Urquina, Ona i Tetuan. També hi ha la Laia Prats, que avui ha seguit el programa també des de la Peixera. Espero que t'hagi agradat, Laia. Nosaltres ens retrobem d'aquí uns dies, perquè ja sabeu que els dies són com velocistes jamaicans. Fins aleshores, sigueu perversos. La ronda perversa, amb David Balaguer.